El teatre català va pel món sense complexes d'inferioritat, assegura el dramaturg i guionista Josep Maria Benet i Jornet, que aquest dia s'estrena a Londres la versió teatral en anglès de l'obra Desig, dirigida per Julia Stubbs. És una obra que no sé de què va, aquesta obra. És una obra que deixa moltes interrogants, que són també interrogants per a mi mateix. Però és una obra sobre el desig afectiu, evidentment, i la por a acceptar aquest desig. Segons Benet i Jornet, el teatre català és adult i modern i té un encant especial que atreu el públic estranger. Ell ha escrit tan fantàsticament sobre algú que pensa què farà durant els pròxims 20 anys de la seva vida i sobre el que és important i sobre el que vol aconseguir a la vida. Gent que està en un encreuament vital. Benet i Jornet creu que tot i que la catalana és una cultura que moltes vegades queda com amagada, Europa i la resta del món la reconeix cada cop més.